bona tarda. Jo sóc Daniela Gil, sóc una postina que està confinada a Barcelona, que no sóc l'única, això està clar, que en som moltíssims més, molta altra gent, ebrencs i ebrenques, que vam decidir no baixar i ho vam decidir per tal de no difondre, no transmetre més el virus i que no arribés al nostre territori, perquè sabem que el nostre territori té uns recursos i que aquests recursos ens permetran, no, actuar d'una forma o d'una altra. En el meu cas, per exemple, treballo en una empresa que han hagut bastants de casos, no molts, però han hagut, i com no he tingut cap símptoma ni res, però sempre hi ha la possibilitat, no, de ser asimptomàtic. Llavors, doncs, bueno, vaig decidir això. En el meu cas estic sola. El confinament, doncs, és raro, no? És raro estar sol o no sortir de casa. És molt raro escoltar Barcelona tan silenciosa. És molt raro este dia a dia que al final penso que ens portarà o que ens ja ens està portant, o que ja ens ha portat a una reflexió personal de què és el que ens ha portat fins aquí i cap on te volem anar, no? Però en general no està sent una situació gens fàcil, no? I que ens falta encara potser ser-ne una miqueta més conscients i treballar més conjuntament, mirar més pel territori. Pues bueno, espero que esteu molt bé, que vos esteu cuidant tots des de casa. Una abraçada molt forta. Anima't a participar al Reporters 2.0. És molt senzill. Envia'ns el teu vídeo indicant el teu nom i població per WhatsApp al telèfon 690 661 813, per correu electrònic a l'adreça reporters2.0@ebredigital.cat o a través de les xarxes socials de Canal Terres de l'Ebre. Reporters 2.0, un programa obert a tothom on tu ets el protagonista. Thank you.